Aquesta és una de les setmanes més esperades pels afeccionats al cinema, i és que les estrenes que arriben són de renom i venen amb precedents molt esperançadors, però atenció sorpresa, els amants del cinema de terror estan de mala sort, i és que arriba la sisena entrega de Saw i no es podrà veure a Espanya, únic país que ha qualificat la pel·lícula com a X per l'extrema violència que es pot veure. Al només poder-se veure en sales X, Buena Vista, que és la distribuïdora, ha decidit retirar totes les còpies dels cinemes, al·legant que ni els seguidors de Saw aniran a una sala X, ni els propietaris de les sales X voldran projectar la pel·lícula al no tenir contingut sexual. La segona entrega de la trilogia Millennium, sota el nom de la xica que soñava con una cerilla y con un bidón de gasolina, porta a la protagonista a ser acusada de triple assassinat i la més buscada del país. L'única persona que confiarà en ella serà l'editor de Millennium. Hace mil años, el doctor Parnassus hizo un trato con el diablo. ¡Alto! Arriba al cinema la última pel·lícula del desaparegut Heath Ledger, L'imaginari del doctor Parnassus, una història increïble de ficció que ens porta a mons desconeguts. Explica la vida de Parnassus i els problemes d'un pacte amb el dimoni. Ni siquiera la muerte. El imaginario del doctor Parnassus. Vuelve a tocar aquel borracho de mierda de coquillo. Te reviento la cabeza. Bullying és l'aposta en cinema espanyol pel cap de setmana. Com diu el seu títol, es tracta de l'assetjament escolar a les aules. Un jove entra a l'institut amb una broma de mal gust que s'acaba convertint en un autèntic infern. Tengo la sensación de que te pasa algo, pero que no me lo quieres decir. La de tu madre sigue dando la vara en el instituto. Cuelgo las fotos en internet y así se enteran ella y todos de lo pringao que eres. ¡Eres un cabrón! ¡Eres un cabrón!